Us heu parat mai a pensar que el lloc on vivim, l'aigua que bevem o els productes que tenim a casa poden ser els causants d'afeccions i malalties que determinen la nostra qualitat de vida? El lloc on vivim és crucial per gaudir d'una bona salut. Al programa d'avui us expliquem per què. Ens acompanyeu? És evident que si ens ho preguntessin, tots diríem que rebutgem l'aire contaminat, que evitem utilitzar substàncies químiques i que no volem consumir aliments tòxics. Però la realitat és que necessitem moure'ns per la ciutat, prendre medicaments, utilitzar dissolvents o fins i tot menjar aliments que, com passa amb alguns peixos, de vegades contenen mercuri o altres metalls pesants. Avui, el Josep Estrada, expert en salut mediambiental i director de l'Arbre de la Salut, ens ajudarà a entendre fins a quin punt l'entorn és responsable del nostre benestar i ens donarà les claus per minimitzar-ne els efectes nocius. L'entorn és molt important per a la nostra salut. La majoria de malalties tenen en part una causa genètica, però només una quarta part, un 30%, però 3/4 parts, el 70% de les malalties, són degudes a la nostra relació amb l'entorn, amb l'ambient, amb tot allò que ens envolta. És important l'aire que respirem, els aliments que mengem, les substàncies amb les que estem en contacte, que poden ser tòxiques, poden ser nocives, tant per contacte, per ingestió com per inhalació. Però també ho és com ens relacionem amb el que tenim a la vora, l'activitat física que fem, com interactuem amb les altres persones, fins i tot com pensem i com ens sentim. Tot això influirà sobre la nostra predisposició genètica a patir una malaltia o a patir-ne una altra. Per reduir els efectes que el nostre entorn pot generar sobre el nostre cos és important, per una part, menjar aliments que siguin prou saludables, l'ideal seria aliments frescos, de temporada, de proximitat, i després practicar alguna activitat, algun exercici, intentar reduir el contacte que puguem tenir amb determinats productes químics, des de cosmètics fins a productes de neteja i altres fins i tot en els aliments o en la forma de preparar-los. Poder viure en un lloc tranquil, poc contaminat, que ens permeti poder passejar, gaudir de la natura i de les petites coses i intentar també relacionar-nos amb persones que tinguin uns hàbits comuns amb nosaltres, perquè d'alguna manera els hàbits també s'encomanen i aquests ens poden ajudar a mantenir un bon estat de salut. Ja ho heu sentit, per viure en un entorn saludable caldrà que ens allunyem de la pol·lució, que mengem aliments frescos i de proximitat i que limitem l'ús de productes que contenen substàncies químiques. Això és tot. Fins la propera! Fundació Crèdit Andorrà, al servei de les persones.